Hola, bon dia. A continuació us vaig a explicar una miqueta com poder crear un banc de recursos digital o bé un repositori digital, com li vulgueu dir. La primera eina que explicaré per recollir els recursos digitals és el Google Sites. Llavors, en el vostre correu, amb el que s'ha habilitat per fer la plataforma del curs, teniu en aquestes reixes d'aquí diferents aplicacions de l'entorn del Google Workspace. Llavors teniu una d'aquestes aplicacions que és el Sites, que és la que veieu aquí ara. Llavors, en fer clic, doncs se m'obre el Sites i l'opció de crear un Sites. Veieu, jo en tinc aquí uns quants, però bueno, doncs crearem un. Val? Llavors, un en blanc. Li donarem el clic al mas i llavors ens sortirà aquí el nostre Sites per fer. Val? Llavors tens un títol, tens aquí per introduir el nom del Sites, que és de les primeres coses que podem fer. Banc de recursos. Aquest segurament sigui un dels noms més posats, no ha estat gaire original, o repositori digital tampoc serà molt original. Però bueno, doncs ficaré banc de recursos, David. Val, aquí ja filtraríem una miqueta. Títol de la pàgina, el mateix. Banc de recursos. Banc de recursos. Val. I ja tindríem el títol d'això creat. Llavors, a la dreta veureu tot el seguit de funcions que podem implementar en la nostra pàgina web. El site és una pàgina web. Llavors, hi ha diferents funcionalitats que tenim aquí i després hi ha la de pàgines. Val? Ara jo estic a la pàgina principal, però podria tenir diferents pàgines. I després l'estil. Jo puc clicar i fer un altre estil, que se'm vegin les lletres d'una altra manera i en un altre color. Mira, negre i groc. Val? Vale. Doncs llavors aquí en aquesta pàgina jo tinc el banc de recursos. Jo podria aquí crear com una mena d'índex i després diferents pàgines on hi haguessin els diferents recursos. Val? A veure, per exemple, el primer que faré serà com crear aquí unes finestretes que me porten a les pàgines. Aquesta és la meva idea, que podia ser de banc de recursos, que podia ser una idea bastant accessible, bastant gràfica, bastant intuïtiva i interactiva. Llavors, jo ficaria un quadre de text, podríem ficar una imatge també, o bé agafar un contingut tipus això, val? O això, per exemple. Val? I això, ja la trec. Val? I aquí tindria, doncs, per ficar una imatge, si volgués, i un text. I jo aquí posaria edició d'imatge. Sí que és veritat que si a vegades dintre l'edició d'imatge tenim molts recursos, inclús podríem fer subcarpetes. Val? O mira, fem d'una altra manera. Recuperarem això que hem fet abans. Aquí. I aquí posem edició d'imatge. Això posarem un títol, així més guai, ficant en un color, epa. I aquí posarem banc d'imatges lliures, vale, va. Banc d'imatges. Aquí posarem banc d'imatges lliures. Hi ha bancs també de GIFs, que és interessant. A vegades, si hem de fer una espècie de treball o Sage o Genialis o Genialis ja integrat, doncs igual ens va bé tenir també un banc de GIFs per animar les nostres... La falta d'ortografia no te la podré corregir, perquè GIFs és GIFs. I una altra eina que jo podia agafar d'aquí, diapositives interactives.
Vale, diapositives interactives. Vale? Això ho podíem duplicar, clac, clac, i baixaríem a baix. I això també ho podíem duplicar i baixaríem a baix. I llavors aquí podem ficar de so. I aquí van de sons lliures. Aquí podem tenir editors so. Editor de so en línia podria ser bandes de sons, editors de so. També podríem entrar en aplicacions. Vale, ara estava pensant aquí que un convertidor en línia va superbé. Convertidors en línia. A vegades que hem de canviar el pes a una imatge o que hem de passar una imatge d'una extensió a una altra, també és bastant útil el fet de convertir-se en línia. Val, d'imatges lliures. Buscaríem una imatge. Llavors puc agafar-la del Drive, seleccionar una imatge, penjar-la. Val? Seleccionar una imatge em buscaria de Google. Llavors jo aquí, Google Imatges. Llavors, no sé què és així, imatge que surt. Bueno, surten coses. Vale, no caldria. Bueno, podem fer una imatge o si no nosaltres fer una espècie de cartell amb alguna plataforma i poder penjar-la. Mira, se m'ocorre també que estaria bé editor d'imatge. Editors d'imatge o gràfics. Val? Això l'estil podria ser un altre. Val? I això ficar al mig. Podem fer d'això, però jo he fet aquests dos recursos, però podrien haver-hi més recursos. Recursos relacionats amb l'àmbit lingüístic, amb l'àmbit de o bé navegadors, que diguis, ostres, este navegador funciona molt bé, o bé correctors, o bé hi ha moltíssims recursos. Llavors, jo en les pàgines el que faria seria, doncs, van d'imatges lliures, doncs copiaria i faria una pàgina. I li diria, van d'imatges lliures. Val? Llavors, en la pàgina principal que tinc van d'imatges lliures, el que faria seria això d'aquí ho vincularia a la pàgina van d'imatges lliures. Llavors, jo quan clic aquí, ara vaig a fer la previsualització. Quan jo clico aquí a van d'imatges lliures, me porta a la pàgina de van d'imatges lliures. Val? I és una miqueta una espècie de classificació. Ara he sortit d'aquí. Val? I torno a l'edició. Llavors, el banc d'imatges lliures, el que faria serà inserir els bancs d'imatges lliures que conec. I aquí sí que puc descarregar una imatge del banc d'imatges lliures i explicar-ho una mica. I podria fer una miqueta el mateix. O bé així, o bé este format també podria triar per l'altre per classificar-los, no? I aquest més específic, més gran. Per aquí, per exemple, banc d'imatges lliures, que tenim... Anem a buscar una imatge. Google Imatges, per exemple, jo ara conec aquest, el Pexels, i segur que me dona una imatge de Pexels. Bueno, me dona imatges del seu repositori propi. I per exemple agafo esta tipus. I la insereixo aquí, i aquí li dic banc d'imatges lliures, Pexels. Val? Repositori d'imatges lliures. Val? Llavors jo puc enllaçar això o bé puc enllaçar això també. És a dir, jo podria enllaçar la imatge que em porti a la pàgina que es diu Pexels. Aquí buscaria la pàgina Pexels. També tenim Pixabay. Clicaria aquí i agafaria el Pexels, copiaria i aquí enganxaria. Aplico
Revisualitzo i quan clico aquí aniria a Pexels. Ja tindria aquí la cerca d'imatges, vídeos gratuïta per fer servir en els materials que pugui crear jo. Val? I així amb els altres. El mateix, la mateixa tasca que he fet ara, doncs l'hauria d'anar fent amb els altres. I si tindria Pexels, tindria els altres. Pexels, Pixabay, Canva, els diferents... Canva no, perquè és d'edició d'imatge, però un altre repositori seria Pixabay. Vale, un cop tinc fet això, com ho faig perquè se'n pugui veure? Doncs l'he de publicar. Publico, li dic el nom, que és... Perdó. Van de cursos David. Està disponible, així que puc fer-ho. Publico. Què hauria d'ajuntar la tasca? Doncs l'enllaç. Copia l'enllaç. Copiar l'enllaç i ja això ho podria ajuntar. Això se'n veurà així. I això ho puc anar emplenant amb imatges lliures. Val? Penso que la tasca el que ens demana són dos recursos. Doncs en què emplenem dos recursos. I els podem classificar ben bé, que tinguem clar i que tinguem accés i que sigui molt força intuïtiu i doncs ja tindríem el nostre site de recursos digitals. Val?